Ara no conec raó, de Folquet de Marsella. Ara no conec raó de que ens puguem revestir si el bon Déu volem servir. Per nostra salvació, volgué passió sofrir. El sepulcre hem perdut primerament i ara veiem que Espanya es va perdent. No anar a Orient fou clara traïció, més aquí no hem de témer mar ni vent. Quins altres mals hem de sofrir pitjors? Ha de tornar a morir Déu amorós? D'ell mateix va fer-nos do, quan els pecats va delir, i molt hem de beneir la nostra redenció. Doncs qui vol viure en morir, que lliuri a Déu sa vida en continent, com ell ho feu, morint liberalment. Sabem que hem de morir, però com? No. Ai, que a tort viu el qui temor no sent. De viure molt tothom és covejós, però morir per Déu fa l'home honrós. Vegeu de quina faissó la gent erra el seu camí. El cos, que si vol fugir de la mort no té perdó, tothom vol salvar i servir. De l'esperit no tenim mirament, bé que podem salvar-lo de turment. Que pensi cadascú si és desraó i així desitjarà el departiment. Que no temi, pobresa, el pietós, sols que comenci, Déu és generós. Si hi ha bona intenció, armes prou podrà tenir, que Déu et pot proveir, o el nostre rei d'Aragó. Aquest rei no ha de jaquir. Cap bon guerrer que lluita amb cor valent, puig que veiem que empara tanta gent. Bé cal que Déu faci estimació, que l'honrarà a canvi d'honrament. Ell el coronarà ben gloriós aquí o al cel, si aquest son desig fos. Que no faci atenció al rei de Castella si alguns el bescanten, ni pateixi per la vençó, que a Déu li ha d'agrair, que per ell cerqui més enaltiment. El seu valor pujarà d'un a 100, si en endavant vol Déu per companyó, car ell no vol sinó agraïment. Si amb Déu el rei no té el cor orgullós, mereixerà les més altes llaors. Prea, no desitgem afolla gent. Com més alts van, cauen més fàcilment. Construïm amb fidel devoció, en el valor. Qui en fuig, prou va caient. Que tot el que és més noble i valuós és Déu qui ens ha donat tot poderós. Bones i man, Déu us crida insistent, car us voldria guanyar bellament. Us manté honrat i n'he fruïció. No espereu pas que ell canviï d'intent. Ans, feu vos que d'un bé en traurà 100, l'humil. El qui no ho és, caurà forçós. Heu escoltat Ara no conec raó, de Folquet de Marsella.